Vaig néixer aquí a Bellvís, visc aquí a Bellvís i vull continuar vivint aquí a Bellvís. Bellvís és un poble que té tot el necessari per quedar-t'hi. He crescut tota la vida en un poble i no m'agradaria marxar a una ciutat perquè tot és més proper aquí. Tenim molts habitatges al poble, però molts estan buits. I això significa que molta gent jove que voldria viure al poble i crear una família no pot. Considero que la gent que té cases buides aquí al poble seria de gran importància que les pogués ficar a lloguer i que tots els joves que avui estem aquí i demà volem continuar sent-hi ens hi puguem quedar. I pugui disfrutar del seu poble, que ho ha sigut tota la vida i que ho continuï sent. Si tens un habitatge buit, lloga'l i dona vida al poble.